Vaig arribar a Barcelona justament fa un any i 5 mesos, quan encara no havia conegut, no havia pogut visitar tots els CAPs, no havia visitat tots els equips. 2 mesos just després d'arribar comença la Covid. I el que recordo, recordaré sempre, va ser el 26 de febrer, al vespre, quan es va declarar el primer cas a l'atenció primària de Barcelona. El primer cas oficial, perquè prèviament n'havíem vist d'altres sense saber que era Covid, no? Però aquell dia el tinc retingut a la meva ment i jo crec que quedarà sempre. Allò va ser un canvi radical a la forma de treballar a l'atenció primària. Hem hagut de fer una adaptació ràpida, no? Quan vaig arribar aquí a Barcelona vaig venir amb una sèrie de projectes amb moltes il·lusions i la pandèmia ha estat un repte professional, haver de canviar els objectius, els projectes de forma sobtada, un repte personal i sobretot un repte emocional, perquè hi ha hagut moments d'unes vivències i emocionals molt, molt fortes, que han afectat a tots, vull dir, això sí que no és exclusiu meu ni molt menys, sinó que han afectat a tots els companys de l'atenció primària. Hi han estat 3 reptes molt grans que hem hagut de superar i que estem superant encara ara durant tot aquest any. Per l'atenció primària ha suposat, parlàvem de reptes, no? Ha estat tot un repte d'avançar-se, adaptar-se d'una forma molt ràpida a tota aquesta pandèmia. Va venir de forma sobtada, no coneixíem el que era, va venir un virus desconegut, no sabíem com ens afectaria ni la durada que tindria, i en canvi el que ha fet la primària és adaptar-se cada dia als canvis de protocols, aprendre noves tècniques, adaptar-se a nous espais de treball. Ja hem sortit del nostre espai de confort, de les nostres consultes, de les nostres taules, dels nostres despatxos, no? I de repente posar uns espais, unes distàncies físiques, unes mampares, unes EPIs, unes mascaretes, no? Una distància física amb el nostre pacient, que això afecta. Ens hem adaptat també a treballar en nous espais, treballem en mòduls, treballem en carpes, hem treballat en hotels, hem anat a visitar els pacients a les residències. Això ha estat un gran repte i una gran vivència, perquè no oblidem que els usuaris de les residències van ser els més afectats al principi de la pandèmia, els que més van patir de forma greu, no?, la malaltia. I en canvi els professionals de Barcelona s'han adaptat a tots aquests canvis d'una forma progressiva i amb una capacitat de reacció impressionant. Jo crec que hem d'estar molt orgullosos de la feina. Voldria destacar, per exemple, també que Barcelona va ser l'únic territori que, en lloc de tancar portes, no?, i recluir-nos en pocs edificis, en pocs CAPs, el que vam fer els caps de setmana va ser obrir més CAPs, obrir més centres d'atenció primària per atensar-nos i per donar una millor qualitat assistencial a la població, que en aquells moments creiem que és el que necessitava. Sí que el que m'agrada és, i una forma d'animar-nos, no?, és mirant endarrere i veure tot el que hem aconseguit, no? L'atenció primària de Barcelona, ja són més de 5.000 professionals que ja estem treballant, tothom ha portat el seu granet d'arena i tothom amb la seva feina ha aconseguit que la qualitat assistencial de l'atenció primària de Barcelona no davalli, al contrari. Estem donant una bona qualitat, un bon servei a la ciutadania i seguirem, la idea és seguir en aquesta línia i aconseguirem vèncer aquesta pandèmia entre tots.